malgrat la distància, vaig viure amb molta intensitat, també, des de lluny, i tot i que no tenia jo, suposadament, temps per fer-ho, doncs ho vaig fer, vaig estar-ho vivint de molt a prop, i, a més, amb la convicció que algun dia o altre això haurà servit d'alguna cosa. Ja fa molts anys, per no dir molts segles, que a Catalunya hi ha una tradició sobiranista que ens fa pensar ja en el segle XIII, quan es van crear les Corts, a l'època del rei Jaume I. Però després no podem oblidar també l'aspecte econòmic, la riquesa generada per Catalunya al llarg de tot el segle XIX, després també tota l'època del franquisme. Catalunya, no podem oblidar, va viure una repressió total i absoluta en molts àmbits, i això, doncs, clar, tot i que ara a Catalunya ja es visqui una democràcia consolidada, aquesta tradició catalanista i federalista o independentista té unes raons ja en el passat. I avui en dia, doncs, evidentment que en aquest nou context marcat per la crisi econòmica augmenta aquesta voluntat per part del poble català de voler-se expressar a través de les urnes. Des d'un punt de vista econòmic, els desafiaments s'han de posar sobre la taula, i jo penso que amb voluntat es poden superar. S'ha de tenir en compte que Catalunya ha estat una locomotora i encara ho és per la resta d'Espanya. I, per tant, doncs, cal veure en un nou context com econòmicament Catalunya podria ser independent. I després, des d'un punt de vista cultural, lingüístic, artístic, no cal dir que Catalunya sempre ha destacat pel seu fet diferencial respecte a altres societats. El que volem és tenir l'opció, la possibilitat de poder-nos expressar per via democràtica i poder convocar un referèndum per veure si el poble català desitja o no la independència.